Hola, jo sóc l'Andrea, sóc una de les coordinadores del Xerrem Junts, un projecte de la CAL, de la Coordinadora d'Associacions per la Llengua Catalana, per fomentar l'ús social del català. El Xerrem de Llibres és una modalitat del Xerrem Junts. El projecte Xerrem de Llibres va néixer l'any 2016 i és una suma d'esforços entre la CAL i l'Associació de Lectura Fàcil per fomentar l'ús social de la llengua catalana. La idea és que la CAL agafa un llibre de lectura fàcil i en fa una explotació didàctica. És una activitat molt enriquidora per fomentar l'ús social de la llengua catalana a partir de la lectura i la conversa. Al llarg d'aquests 4 anys s'han impulsat 44 grups de xerrem de llibres i s'han fet explotacions didàctiques de títols com Trampa de foc, Aigua del Rif, Marcus Marc i la ruta del coltan, Nahid, la meva germana afganesa, entre d'altres. La CAL també està treballant per fer explotacions didàctiques d'altres llibres. Molt bé, doncs una vegada introduït el projecte, ens agradaria que les persones que realment han viscut el xerrem de llibres, que són les guies i les xerraires, us expliquin la seva experiència. Són llibres molt pedagògics que amb una lectura fàcil pots agafar paraules noves i fer-ne després uns comentaris. La nostra actuació era llegir una pàgina o dues a casa i que les xerraires busquessin les paraules que sortien una mica destacades, el significat. Després ho posàvem a classe i també llegíem en veu alta 2 pàgines més. Penso que això ha ajudat a enriquir molt el vocabulari i a que les persones es llancessin més a parlar sobre els temes que proposaven els llibres. El comentari dels llibres ha suposat pel grup i per mi que escoltant les diferents maneres d'entendre el mateix llibre enriqueixeix la comprensió lectora. I al comentar-ho es practica la llengua. A més, si les coses es fan en grup i s'arriba a un acord, tot és molt millor, perquè cada persona pensa diferent i cadascú té la seva veritat. És una activitat molt dinàmica per a poder així comprendre millor els textos en català. A la classe el que fem primer és llegir un capítol del llibre, un trosset cada persona de les que estem allà, i després a part hi ha unes preguntes amb uns fulls per separat que es trata sobre el tema de lo que hem llegit i luego cadascú explica les seves experiències de lo que és. I sí, que trobo que és una cosa molt enriquidora per tots els que estem a la classe. Hola, soc en Jordi Esteban, director del projecte Xerrem Junts, dins del qual duem a terme grups de conversa que anomenem Xerrem de Llibres. Quan fa 4 anys vam fer el pas d'incorporar la lectura fàcil als grups de conversa, no podíem imaginar que faríem aquest nombre tan considerable de grups centrats en el seguiment d'una història llegida i comentada. Avui ja no tenim dubtes i la nostra pretensió és fer créixer el nombre d'obres que es converteixin en font de conversa, empatia i humanitat, que és el que regalimen els llibres. Des d'aquí faig una crida. Tenim llibres triats i volem fer-ne explotacions didàctiques per ajudar els guies de conversa a treure suc de cada capítol. Necessitem persones que hi vulguin dedicar unes hores de manera voluntària per fer-ho realitat. Una feina que es podria fer des de casa, sobretot ara en temps de pandèmia. És molt difícil esbrinar com anirà tot d'aquí a 10 anys, però la nostra voluntat és créixer i ser una font més de caliu lector en català, de conversa empàtica entre la població catalana. Enhorabona, doncs, a l'associació Lectura Fàcil, a tots vosaltres que promoveu la lectura i feu créixer l'associació.